Soc en Raül Xisbert Bermúdez, tinc 22 anys, soc d'Arenys de Munt i el que més caracteritza Arenys de Munt culinàriament és que la cuina de proximitat es pot fer molt fàcil, ja que a 2 passes cap a la muntanya tens grans ramaders, agricultors i verdures de gran qualitat, i 2 passes cap al mar doncs tens molt bon peix, tens la llotja d'Arenys de Mar, les gambes, el calamar i, en fi, és un gran producte. Llavors, fer cuina de proximitat a Arenys de Munt és molt fàcil. Doncs a Catalunya tenim el costum de fer el vermut, que s'ha convertit en un acte social abans d'un gran dinar. I moltes vegades la companyia és tan bona que la prèvia és més bona que inclús el mateix dinar. Llavors em vaig imaginar un plat que realment signifiqués i tingués un valor emocional com per mi és el vermut, perquè sempre el faig amb la família, amb els amics i gaudeixo molt d'aquest moment. El meu plat, per tant, es diu vermut en 3 mossegades i simbolitza una mica 3 elements típics de fer el vermut. Tenim la patata brava, els musclos en escabets i la hilda o les olives amb anxoves. I tancant aquest cercle amb la beguda que és el vermut, que talla amb aquests picants, aquests àcids, aquests amargs. Doncs per mi la cuina catalana, a part de moltes coses, també és història, ja que a nivell de maquinària hem sabut evolucionar fins i tot d'un morter a, per exemple, un runner, l'última generació d'un runner. I hi ha les possibilitats infinites de fer tant picades com coccions, com el que vulguis. I també els recursos, ja que Catalunya té geogràficament molta varietat, tant de relleu com de producte, i això el que fa és que tinguis moltes possibilitats gastronòmiques.